Hola, molt bona vesprada. Quan arriba el test de magazine a Telesafor, un dia més, eh, estem així, ens hem traslladat a les oficines municipals de l'àrea de diversitat, igualtat i polítiques inclusives de l'Ajuntament de Gandia. Per què? Perquè anem a dedicar el programa d'avui a parlar d'igualtat, diversitat, en definitiva, de respecte entre totes les persones. I en aquest concepte entra, per exemple, aquest llibre, Les Teranyines de l'Amor, relats de construint l'amor romàntic. Està fet des de les aules. Han participat alumnat de Gandia, però també en aquest àmbit escolar es treballa per la prevenció de violència de gènere, es treballa sobre la diversitat familiar des de la perspectiva de gènere. Anem a parlar de totes aquestes qüestions i per això ho volem fer amb les màximes responsables, la regidora responsable de l'àrea i les tècniques que van a parlar-nos del seu treball. Al voltant, repetim, d'igualtat, diversitat i respecte. Estimar és meravellós sempre que hi hagi respecte. Aquesta és una de les moltes frases que podien extraure d'aquest llibre del qual en parlarem més tard, perquè anem a parlar, ho dèiem, d'igualtat, diversitat i de respecte, en definitiva. I per això amb nosaltres la regidora d'aquesta àrea de l'Ajuntament de Gandia, Juana Navarro. Juana, bones tardes. Hola, bones tardes. I també ens acompanya com a agent d'igualtat de l'Ajuntament de Gandia, Esther Vidal. Esther, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, hablamos de igualdad, diversidad. Y yo decía que, en definitiva, te de respeto, y no es algo que yo me haya sacado del, del bolsillo, de la manga, porque antes de empezar esta entrevista tú me comentabas, Juana, que como máxima responsable política de esta área, el objetivo principal y el que podría resumir todo ese gran paraguas es... El respeto entre todas las personas. Sí, el respeto es fundamental. No solamente en las relaciones de pareja, en el amor. Si no hay respeto, no hay amor. Hay una conveniencia o, yo, o un dominio. Entonces, aquí en el área, pues trabajamos todo eso. No solamente a aquellas mujeres que han sido víctimas de violencia de género y por lo tanto no las han tratado con respeto, sino también a cualquier persona del colectivo LGTBI que tampoco haya sido tratado con respeto. Sí. Y por otro lado, también hacemos la prevención y trabajamos en los centros escolares para transmitir a los menores que hay que tratar con respeto a las personas, sea quien sea, de la diversidad sexual que sea, de la condición social que sea. El respeto es fundamental. En definitiva, eh, y hablando de esa atención, estáis hablando de, de prevención, que es parte fundamental, eh, pero aquí se informa, se asesora. Se presta todo tipo de ayuda y todo eso aquí donde estamos, que es el edificio Tosal, en el carrera Tosal de, de Gandia, que es donde está ubicado el área de igualdad, diversidad y políticas inclusivas. Aquí están las puertas abiertas y es donde trabajáis y atendéis a todas las personas que, que quieran. Sí, atendemos a nivel psicológico. Tenemos una psicóloga especializada en violencia de género. Eh, también hay, está la Oficina de Atención a las Víctimas y hay un abogado donde informa sobre sus derechos a las mujeres víctimas de violencia de género y también una asistencia social. Eh, también atendemos a los familiares de mujeres víctimas de violencia de género, porque muchas veces estas mujeres no son conscientes de que están siendo víctimas o son conscientes pero no se atreven a dar el paso y entonces la familia o amigos que están alrededor se sienten en situaciones muy incómodas y muy indecisas de que no saben cómo ayudarla o qué pueden hacer. Entonces pueden acudir aquí al departamento y se les aconsejará y se les apoyará. Mm. En, en la línea recogiendo esa idea de, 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 de uh, información y asesoría jurídica, yo recuerdo algunos de los espacios que tenemos en este grupo Radio Gandía, en Radio Gandía Ser, esther igualdad Gandía, es va a hablar de, de que era una, una situación lamentable, al de que ni no aun el porcentaje de, de denuncias eh, por violencia de género, eh, por machismo, que se archiva, pecla denuncia. no està correctament formulada. Sí, així és. Una de les altres campanyes que fem i impulsem des del de Departament d'Igualtat és aquesta conscienciació i també difondre els drets que té una víctima de violència de gènere. I, de fet, el que és l'oficina d'atenció a la víctima del delicte és un espai que depèn des de la Generalitat, des de Justícia, i el que fa és que assessora la víctima no sols després, sinó abans, també. I això és una cosa que les dones és necessari que ho sàpiguen, que poden passar per l'oficina abans o quan tenen dubtes de si posar-ho en una denúncia, i, a més, la dona té dret a sol·licitar un advocat d'ofici per a redactar la denúncia i nosaltres demanem que s'exercisca aquest dret i que les dones mai redacten una, una denúncia perquè, com bé has dit, moltes s'arxiven o les dones estan en un estat de nerviosisme que no són capaços d'explicar tot el procés de violència que estan vivint. Eh, eh, Juan, estamos hablando de temas muy sensibles que yo creo que es necesario trabajar eh, en, en el concepto de la prevención, eh, pero estar ahí siempre que la, que la víctima, en este caso de violencia de género, eh, lo necesite, lo requiera, eh, pero hay que trabajar día tras día por esa concienciación social, es decir, porque ya no estamos hablando solo de ayudar a la víctima de violencia de, de género, sino familiares, amistades, vecinos, todos tienen que tener muy claro que eso. No se puede soportar y que hay herramientas para hacer frente. Y eso supone un trabajo diario. Con un gran equipo de profesionales, ¿no? Hay conductas que están instauradas en la asociación que se creen como normales y para nada son conductas patológicas. Hay relaciones de pareja tóxicas que se creen que eso es lo normal porque es o lo que han aprendido o lo que han visto en casa y tienen que saber que eso no es amor. Eh, entonces, eh, en estos talleres de prevención que se, puede, que, se que hacemos sí. en los centros educativos o que también queremos hacer en ONGs, eh, lo que queremos es transmitir qué es amor y que no es amor, porque hay muchos mitos sobre esto y eso genera relaciones patológicas de pareja. Mm. Tú has nombrado de talleres que se están realizando, eh, vamos a ir, aunque luego a través de RM y de Alejandra, que son las técnicas eh, que llevan a cabo esos talleres de prevención de violencia de género y de diversidad desde la perspectiva de, de género. Vamos a entrar al detalle, pero importante trabajar en el aula y eso se ha puesto en marcha. Por primera vez. yo diría que a raíz de esa creación de la figura del, del intermediario o mediador mediadora en estos temas eh, que conecta a la administración pública con esos colegios, por fin se puede entrar. En el aula la legislación es la que lo, lo regula, claramente. Sí, hay coordinadores de eh, con los coordinadores de igualdad y convivencia están haciendo un papel muy importante en los centros escolares. Están en contacto con nosotros y son como los, eh, como los mediadores entre sí. el Departamento de Igualdad y los centros escolares. Eh, evidentemente se hacen talleres, que esto eh, tienen una gran acogida. Eh, les, tanto por parte del alumnado como los profesores muestran un gran interés. Los temas que se tratan se tratan pactados con el coordinador de igualdad, con el profesorado y con las ampas. Mm. Es decir, no hablamos de lo que nosotras queremos hablar, sino del centro, lo que quiere saber y lo que quiere que sus alumnos conozcan. Sí. ¿Eh? Mm. Eh, otra cosa que queremos establecer también, eso te lo avanzo, que <laughs> quizá te gustará, es que queremos crear puntos violeta dentro de los centros escolares. Ah. En esto consistirá en unos paneles donde tanto el centro puede poner información de actividades que haga sobre el tema de diversidad sexual o de violencia de género o de igualdad, sí. como eh, cualquier actividad que hagamos en el departamento, lo publicaremos también allí, de manera que el alumnado se enterará de todo lo que se hace respecto a estos temas. Pero en la parte de abajo vamos a poner un buzón, un buzón violeta y arco iris. Sí. De manera que eh, cualquier alumno pueda poner en el buzón lo que quiera, sea tanto anónimo como con su nombre, desde una redacción hasta unos sentimientos, hasta un problema que esté viviendo. Porque muchas veces las personas viven problemas que no se atreven a contar a nadie y lo llevan en silencio. Y sobre todo los niños y los adolescentes tienen vergüenza de contarlo. Y queremos que eso sea como un buzón del desahogo. Por un lado, que se puedan desahogar, que no se sientan juzgados, que además el coordinador recogerá esa información y sabrá lo que está pasando en el centro, lo que sabrá sí. qué es lo que le está pasando a algún alumno, y nosotros también estaremos conocedores de lo que está pasando con los jóvenes y niños de Gandía. Sí. Y entonces, a partir de ahí, pues eh, se tomarán medidas y se crearán actividades. La cuestión es saber lo que piensan los niños, saber lo que piensan los adolescentes, qué les preocupa, qué les pasa, para poderles ayudar. Escucharles y que sepan que no están solos y solas. Fundamental. Mm. Cuando una persona se siente sola, se siente mm, insegura. Se siente con la autoestima baja y eso trae consecuencias psicológicas. Eh, si sientes que tienes a tu lado a alguien a quien le puedes contar algo o que sabes que te va a apoyar o simplemente te vas a desahogar, eso ya es importante. si una persona está sola es más vulnerable y es un objetivo para, para los maltratadores, para los violentos, un objetivo fácil. Eh, continúen hablando de ese ámbito escolar y oportario, en el principio, Las estrellañín del amor, relats, de construir el amor romántico. Esther, aquest llibre està estret d'un treball precisament en l'àmbit escolar que tot va arrencar en aquesta cursa de, de la dona eh, que es va destinar part de la, de la, de la recaptació econòmica a treballar aquestes qüestions per a deconstruir aquest amor romàntic, aquest amor tan malentès. Sí, de fet, la cursa de la dona, ja anteriorment ens havíem reunit i estàvem pensant quin podria ser el projecte solidari de, de l'any 2019 i vam pensar que al final la prevenció és el, el, la millor base per evitar en un futur sí. esos maltractaments i vam pactar, igual que di Juana, nosaltres ens ens reunim mensualment en els coordinadors d'igualtat i convivència, així si mateix en l'edifici on es troba també el Cefire uh -huh. i i fem una espècie de seminari mensual on ens reunim en, en els coordinadors d'igualtat i convivència i van ser eh, els propis coordinadors qui van proposar que estaria molt bé fer formació per a primària, perquè sempre la la prevenció de violència de gènere se sol fer en secundària però creiem que primària era una bona edat ja per començar a parlar d'això però d'una manera poc agressiva o que no impacte tant era a través dels mites de l'amor romàntic que per a que ells i elles sàpiguen identificar que són relacions sanes, que són relacions tòxiques, i arrel de tots els tallers que, que van anar recebint l'alumnat de quart de primària, vam dir, i per què no anar un pas més enllà, i, i es van manar com uns deures, no? de que feren redaccions, contes, i alguns col·legis ho han fet eh, un un relat per, per aula, fet per tots i totes, altres han triat el, la redacció millor i això és el que podem trobar en aquest llibre, on també replega propostes didàctiques dels professors i professores per a que continuen treballant-se tots els contes des de diferents perspectives, des de teatres, eh, des de um, performances on interpreten rols, un per llibre molt complet. Estem parlant d'un llibre, una unitat didàctica, no? Sí. Podríem dir multidisciplinar. Sí, totalment. I, a mm. més, m'agradaria fer menció de que en els llibres, encara que el projecte era d'amor romàntic, també mm. el propi alumnat ha tret per si mateix qüestions com la diversitat. I han sorgit aquestes qüestions per part d'ells de, mateixa sí. i han parlat de bullying, han parlat de que se senten discriminats aquells xiquets o xiquetes que pertanyen al col·lectiu LGTBI, ah. estem parlant d'alumnat de quart de primària que és molt conscient i que ja està patint les conseqüències d'aixa falta de respecte que apuntàvem al principi. Sí, Juana. Sí, eh, la verdad es que es un libro súper interesante. No solo explica muy claro qué es amor y qué no es amor, que no solamente es importante para trabajarlo con los niños, sino también yo se lo aconsejo y lo recomiendo a los adultos. Aprenderán mucho con ello. No, la verdad es que hay muchos adultos que necesitan mucha más formación que los eh, que los críos de esas de esas edades, eh, porque en definitiva estamos hablando eh, de algo que está marcado por ley, tiene su legislación, no se está haciendo nada que no marque eh, el, el contexto legislativo eh, y además no se trata de, de imponer ninguna creencia, simplemente es fomentar el respeto, sin más. Sin más, el respeto a las, a las mujeres, el respeto al que tenga una, una tendencia sexual diferente a la frecuente, porque sea diferente, no es raro. Eh, o sea, es que la palabra normal se confunde. A sí. ver, no, el que sea normal no es porque sea frecuente, o sea, normales son todo el mundo, uh -huh. todo el mundo es normal y todo el mundo se merece un, un respeto. Sí. Eh, bueno, estem en l'àmbit educatiu, però crec que hi ha alguna altra línia de treball també encetada en l'àmbit eh, laboral eh, que es du a, a l'Ajuntament, crec, no? Sí, com ja hem parlat en anteriors ocasions, existeix el pla d'igualtat a nivell municipal, però també tenim un pla d'igualtat propi de l'Ajuntament de Gandia i per encetar aquesta prevenció i també formació, que creiem que és base per a, per a que la gent comenci a obrir els ulls en aquest tema, acabem de, de fer un cicle formatiu eh, a través del, del centre dona rural de Llàtova i, eh, i han vingut a fer-nos una xicoteta formació per a prevenir l'assetjament sexual o per raó de sexe al treball, però també per identitat de gènere o orientació sexual. I nosaltres, des de l'Ajuntament, hem oferit aquesta formació i també anem a publicar un protocol per abordar totes aquestes qüestions i el interessant d'això no és sols oferir informació, sinó que nosaltres com a departament anem a respondre a aquestes demandes i la nostra psicòloga que tracta víctimes de violència de gènere també podrà tractar aquelles funcionàries de l'Ajuntament o personal laboral de, que depenga de l'Ajuntament que puga patir un cas d'assetjament sexual o per raó de, de sexe. Una bueno, perfecte, estem parlant de, de treballs que eixen des de l'àrea d'igualtat, diversitat i polítiques inclusives de l'Ajuntament de Gandia. Per cert, un espai, l'Ajuntament de Gandia, que si ho veiem en aquest cartell, un espai segur i lliure de masclisme i LGTBI-fòbia. Per tant, que quede ben clar que aquest missatge és el que es vol estendre en definitiva, a qualsevol racó de, de la societat. Ara hem de seguir parlant. Eh, Juana Navarro, com a concejala d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Exclusives, gràcies una vegada més per parlar d'aquestes qüestions i per treballar cada dia sobre això. Gràcies a ti per atendre'ns. nos bueno, Esther, gràcies i estem en contacte com a gent d'Igualtat de l'Ajuntament de, de Gandia. Moltes gràcies. Però el que dic, nosaltres anem a continuar parlant d'aquestes qüestions perquè anem a parlar ara, a conèixer a les dues tècniques, Remi i Alejandra, que són les encarregades, que estan formades, són professionals i ara comparteixen aquesta professionalitat en aquests tallers que estan desenvolupant-se en els aules de primària i de secundària. En el cas de primària, sobre diversitat familiar des de la perspectiva de gènere i en el cas de secundària, eh, per a parlar sobre la prevenció de violència de gènere. Ja veuen, continuem en aquest lema, espai lliure de masclisme i en aquesta temàtica es treballa de valent des de l'àrea d'igualtat, diversitat i polítiques inclusives, tal com estem comentant ara. I anem ja a entrar en classe, anem a l'aula, perquè això és el que està fent-se a través de les tècniques de promoció d'igualtat de l'àrea de la qual estem parlant, en l'Ajuntament de Gandia. Elles són, ens acompanyen, Reme Perales. Reme, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I també s'acompanya Alejandra Serna. Alejandra, bona vesprada. Bona vesprada. Bona, anem per parts, perquè eh, tu, Reme, estàs encarregada d'oferir aquests tallers que ja estan en marxa, en secundària, sobre prevenció de violència de gènere en adolescents. Comenta'ns exactament en quin tram d'edat estem situant-nos, que va adreçar a aquests tallers que ja estan en marxa, i l'objectiu què es pot contar? Val, pues doncs el comente. Vam començar a entrar en els tallers en el mes de novembre i continuem en desembre fins a que acabe l'any. I vam començar en tercer de secundària en l'alumnat entre 14 i 15 anys aproximadament. L'objectiu principal pues, doncs, és sensibilitzar a l'alumnat de com tenen que eh, tindre unes relacions o unes primeres relacions satisfactòries, eh, lliures de qualsevol tipus de um, d'interferències tòxiques eh? Mm -hmm. i toquem pues, molts, temes molt diversos eh? però principalment sensibilitzar-los sí. Clar, estem parlant d'unes edats eh, que és molt difícil per allò de que estiguin lliures d'intoxicacions externes, estan en unes edats que són totalment vulnerables, eh, oberts, com una esponja a qualsevol influència, tan positiva, però el pitjor és negativa. Com és treballar en ells? Eh, un poc el balanç de la teua, eh, de la impressió de com reaccionen, de si participen, eh, que és el que més es crida l'atenció. És un, un, un sector de la població que fa el treball complicat? Eh, Bé, bueno, el, el meu... La meva experiència és totalment satisfactòria en ells. No tenen cap de problema. Jo els veig il·lusionats. En quan entre a classe i comence a contar-los de què va el taller, pues és es que no té cares de satisfacció en la majoria de, de xics i xiques. Mm. Ho reben molt bé. I jo crec que ixen encara més entusiasmats i il·lusionats d'aquesta informació que, que els donem a través de, de la nostra àrea d'igualtat de l'Ajuntament de Gandia. Jo crec que fer, crear aquest ambient és el, el que s'ha de fer per a que arribi el missatge, que, que estiguin receptors i aconseguis que entraure una conclusió i que l'objectiu és jugar a la, a la pràctica. I de secundària a primària, perquè en primària treballes Alejandra, dic, com a tècnica en promoció d'igualtat, crec que són entre 10 o 11 anys i parles de diversitat familiar des de perspectiva de gènere. Comenta'ns com es planteja aquest taller i, i, si, no sé, i si ja es pot fer una primera valoració. Primer, objectiu i com es desenvolupa? L'objectiu principal és la prevenció de l'assetjament escolar. Superimportant prevenir el bullying abans de que puguen tindre qualsevol situació en què les xiquetes i les xiquets no sapin com reaccionar o a qui poden acudir, en qui poden parlar per poder transmetre els seus sentiments i poder treballar una, des d'una forma pues, natural. Sí. I a més, suposo que en el teu cas passarà el mateix que, que, que a Reme. Estem parlant, o, o pitjor encara diria jo, primària, el fet de arribar, que arribi el visatge, crear una, una reacció. No? Estem parlant de 10 onze 11 anys, això dificulta el treball, però jo crec que també suposa que com a tècnica de promoció d'igualtat qualitat és satisfactori el fet de pensar que estàs, estàs influint de forma positiva en aquestes generacions futures i tal vegada estàs llevant del seu camí eh, situacions eh, que poden arribar a ser molt, molt complicades. Exacte, és com fer-los el camí un poquet més fàcil i vull dir, de la millor forma pensem que aquests tallers són super vàlids per a poder fomentar aquesta igualtat, el respecte és molt important, vull dir, la diversitat és, és guai, sí. no tenim per què tindre ningú problema en quant a la diversitat. I molt important també, vull dir que ja no és el nostre plantejament a les escoles, és com ens reclamen des de les escoles sí, que és molt important aquesta actuació. I a més, estem parlant de, de que és una, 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 en este cas, una iniciativa que ja feia falta perquè fa un temps enrere era impensable el poder accedir als tallers important. Impensable accedir als tallers i sempre amb, amb l'autorització de tota la comunitat educativa, que és el concepte més ampli que inclou professorat, alumnat, pares i mares, tota la comunitat educativa. que quede ben clar. Que quede ben clar perquè a més eh, se'ns ha demanat que fem també eh, particips als mestres i a les mestres i als pares, que també formem i abans de fer aquests tallers als nanos i a les nanes, que preparem també al professorat i, i a les ampes. Clar, perquè d'aquesta manera poden continuar ells, no? El, el gran de sorra que vosaltres poseu poden continuar-lo ells. Efectivament, d'això es tracta, no? De que ells puguen, i és el que es diguem, que dia a dia tenen que de desenvolupar aquesta llavor, sí. que primer nosaltres, nosaltres entrem i després ells tenen que anar completant-la. Sí. sí que volia dir, en el meu cas particular, en el de taller sobre la prevenció de la violència de gènere en adolescents, dir que hem arribat a un total de sis centres escolars que hem, hem completat ja la formació, que són en dues sessions de 50 minuts. A més, eh, eh, s'ha establert en 15 cursos diferents i hem arribat a un total de 352 alumnes, mm. tant xics com xiques, sí. de tots els centres. Des d'IES, en aquest cas, bueno, de, de Gandia. Podem dir que això no fem més que començar, no? Sí, exacte. <laughs> I super superimportant remarcar que hi ha que deixar, vull dir tenen que tindre recursos i materials de, per saber on tirar per poder continuar la nostra formació i qualsevol dubte que el els sis gats xiquets i les xiquetes, que, que els mestres, les mestres i els pares puguen desenvolupar d'alguna forma en un camí fàcil sense tindre ninguna dificultat. Sense falta de respecte. Exacte. Uh -huh. Molt bé, moltíssimes gràcies, Alejandra i Remé. Enhorabona per la tasca que desenvolupeu eh, i a seguir treballant per aquest futur, per a una societat respectuosa. I el que diuen sempre, que la diversitat sempre és, eh, tota la societat és un valor de, que enriquís a qualsevol societat. Moltes gràcies. A, tu, a vosaltres per vindre, gràcies. gràcies. nos nosaltres el punt i final des d'ací, des de l'àrea de treball del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia. Volíem traslladar-los tot el que es treballa, el treball que es genera ací sí i que es du fins a l'àmbit laboral, fins a l'àmbit escolar, com acabem de, de comprovar. I el que diem, en l'àmbit escolar, això no ha fet més que començar. I tot, amb aquest objectiu amb el qual començàvem aquest programa, que és un objectiu molt directe, molt clar, molt senzill, el respecte entre totes les persones. Gràcies per la seva atenció i si tenen ganes de més, ja saben, no trobar-nos així en el magasin de Telesafor. Hem decidit avui fer un passeiget pel terme i anar a reconèixer algunes, alguna planta eh, comestible silvestre que forma part de la cuina tradicional valenciana, és aforenca sobretot, per a, eh, això, per a, sobretot per a fer els, típicos, els típics pastissos de, de verdura i per a fer sofregir de verdura, per a per a l'alimentació general de la família. És un costum a anar a fer herbes que d'alguna manera estava perdent-se i Eh, sembla que avui en dia, en un cert retorn d'alguna part de la població, té tendència a retornar a pues, als vells costums i una miqueta de manera cultural i acostament a la natura, es torna a, a, a haver, torna a haver eh, tendència a recollir herbes silvestres, sobretot per per això, per, perquè formen part de, de, la, de la nostra cultura i perquè és molt saludable, és un fet molt saludable agafar herbes. Avui parlarem d'una planta que a la Safor no no té massa nomenada, no és massa eh, seguida ni massa collida, però les comarques veïnes, com per exemple a la Marina Alta i a la Vall d'Albaida, és una planta molt buscada. Té diferents noms, noms eh, comuns, per exemple, a la baida d'Albaida és coneguda com a herba dolça, a la marina és més coneguda com a bresca conilla, però bé, en el nom científic o llatí, que ja diguem sempre que és el nom invariable, es diu reicàrdia picroides, reicàrdia interme intermedia, hi ha diferents espècies que no val la pena distingir perquè tant unes com les altres són menjibles. És una planta certament carnoseta, la fulla, la fulla és allargada i és té certa carnositat, és ja dir molt freqüent per les vores de, de camins, bancals abandonats, fins i tot bancals conreats, treballats sempre que no es tiren herbicides, i és una herba que, eh, com diu el nom popular, herba dolça, una, una herba que té un tast poc amarg, una de les, una de les característiques de les plantes comestibles és que moltes vegades tenen cert amargor, són plantes que no, has, no, han estat seleccionades per perdre aquest amargor i des de, pel fet de tindre aquest amargor eh, són plantes que tenen certa qualitat hepatoprotectores, són protectores del fetge. Aquesta, en canvi, a diferència d'altres, com per exemple la camarroja, és una planta ben dolça. Per això, si, sí, per exemple, fem cama roges, que tenen cert un tast més, més amargós, podem barrejar-la amb la bresca conilla o herba dolça per eh, suavitzar el sabor i agradar a, a, més gent de la casa. Ja dic, és una planta que podem trobar sense cap dificultat, eh, pues això, portarem una bossa de tela, una barxa de, de, de palma, un cabàs i un gabinetet, unes tisoretes i anirem a, agafar un i les durem a casa, eliminarem aquelles fulles que puguen estar una miqueta tocades o trencades i les altres les bullirem una miqueta i després les ofregirem en uns cellers tendres i una miqueta de, una miqueta de, cap, de capellà o baejo oh? i podem fer pues, això, coques de daxa amb, amb, verdures o podem fer els típics pastissets o, o la coca tapada o, un, o una coca de pasta bona de tota la vida.